Podríem resumir la mobilització d'aquest any. Cada any, el 1 de maig, evidentment, agafa temes vigents. El problema és que molts dels temes vigents, moltes vegades ja tenim la sensació de disco ratllat, perquè ara fa aproximadament algo més de 6 anys que anem parlant de la reforma laboral. 6 anys en què la reforma laboral ha fet que tinguem la pèrdua de condicions de treball no només salarials, sinó també en tots els aspectes més important de la història recent. I no només és la crisi econòmica, sinó que ha estat l'impacte d'aquesta reforma laboral que ens ha portat a la situació que, tot i que la macroeconomia hagi sortit de la crisi, la gent treballadora no hi hem sortit. El propi indicador del producte interior brut i la pèrdua del pes dels salaris respecte al producte interior brut d'abans de la crisi és evident. Teníem més del 50% de pes de salaris i ara estem, doncs, bastant per sota. Però que tot de maig també, en el fons, va començar el 8 de març, amb la gran mobilització que es va produir, que va combinar la lluita al carrer amb la lluita als centres de treball, amb les convocatòries de vagues diverses, amb les convocatòries de mobilitzacions, com no s'havia vist mai. No havia passat mai un 8 de març en què es combinés el que és la reivindicació als centres de treball amb la reivindicació als carrers. Com a molt, havien hagut anys millors o pitjors de mobilització al carrer. I vam continuar amb la mobilització de les pensions. La mobilització de les pensions també de la gent jubilada i pensionista, però també del conjunt de la societat reclamant l'increment de les pensions per la gent actual, però també un sistema de pensions que garanteixi. I per tant, aquest 1 de maig suma aquestes dues lluites, junt amb la lluita pels salaris dignes i la lluita contra la precarietat laboral, i suma aquestes dues lluites perquè cal recordar que el 8 de març, una mica més, i a última hora quasi s'hi apunta tothom de l'arc parlamentari del Congrés de Diputats. I la pregunta és, si a l'arc parlamentari majoritàriament del Congrés de Diputats reconeixia la bretxa salarial, reconeixia que es tenia que fer un canvi en la llei d'igualtat, on està aquest canvi de la llei d'igualtat i aquest acord? Per tant, molta foto el 8 de març, poca concreció i poc pacte a l'1 de maig. Per tant, exigir que aquest 1 de maig, un element clau és la modificació de la llei d'igualtat. Amb el sistema de pensions també cal un acord, no cal que sigui una negociació de restos per aprovar uns pressupostos. Cal un acord d'increment de les pensions dignes de recuperació del poder adquisitiu. En aquests moments la mitjana de pensió a Catalunya és de 900 i escaig euros. El que hauria de ser és un salari mínim per les pensions de 1.000 euros. Per tant, cal la pujada de totes les pensions, especialment de les més baixes, i la recuperació del poder adquisitiu, i al mateix temps un nou acord de pensions que situï les pensions del futur, perquè s'ha demostrat que el perill de les pensions no és la demografia, sinó el Partit Popular i la seva legislació. Si en aquests moments tenim més gent treballant a la Seguretat Social que fa 6 o 7 anys, i fa 6 o 7 anys es podien pagar les pensions amb els ingressos de la Seguretat Social, vol dir que el problema no està en la demografia, sinó que el problema està en els salaris. I per tant, també, aquest 1 de maig també pren força la reivindicació dels salaris. I per tant, evidentment, també és un 1 de maig en què situem, després de 6 anys, la derogació de la reforma laboral en tots els seus aspectes. En l'aspecte dels multiserveis, com ja es deia, que si hi ha un càncer amb metàstasi en el mercat de treball són les empreses multiserveis, aquelles que van començar pels hotels, van continuar pels magatzems de les empreses industrials i ara et pots trobar quasi en qualsevol empresa de serveis, que el que fan és senzillament explotació laboral baixant els salaris un 30 i un 40%. Per tant, també vigent la derogació de la reforma laboral. I tot això, aquest 1 de maig, que el podríem resumir amb igualtat, pensions, precarietat laboral i salaris, ha de ser la demostració del sindicalisme de Comissions Obreres i de UGT de la nostra capacitat de mobilització, no perquè aquí acabi,
sinó perquè aquí continuï i perquè en aquests moments de gran mobilització al carrer puguem sumar amb la resta d'organitzacions socials, amb totes aquelles formacions polítiques que vulguin, una suma al carrer per seguir sumant i per seguir mobilitzant. Cal plantejar, com ja s'ha situat a nivell de tot l'Estat, una gran resposta global a la situació que estem vivint de les polítiques del Partit Popular i de les polítiques de retallades i de dèficit. I, per tant, la importància de que la gent, aquest 1 de maig, surti al carrer per visualitzar que la sortida de la crisi no s'està produint, que la sortida de la crisi només s'ha produït en augmentar les comptes de beneficis de les empreses. En canvi, els nostres salaris segueixen igual de congelats i de retallats. La gent que ha perdut la feina i l'ha tornat a trobar la té en unes condicions molt inferiors salarials i laboralment i s'està cronificant la pobresa. Per tant, tota aquesta suma de lluites, jo crec que les dues organitzacions sindicals volem que aquest 1 de maig sigui un 1 de maig de mobilització i de mobilització forta social perquè aquests canvis es puguin produir i perquè anem sumant més organitzacions i anem sumant més capacitat de mobilització i això, evidentment, pugui acabar amb una gran mobilització general.